plataners. La ciutat respira memòria i tramuntana. Figueres desperta amb llum de mercat, placetes que respiren l'antiguitat. Carrers estrats de pedra i remor, on el passat i el present fan conversa. Figueres, ciutat de vent, on l'art i el poble són elements. Som somni, crits, som ombra i foc, batecs antics dins un cos nou. Són el tren i la Rambla es desperta. La vida flueix entre copa i alerta. Un quadre sense marc, un crit dins l'eco de l'Iniana viva, sense fre ni credo. Aquí els gegants tenen nom, els bars tenen història i la tramuntana escriu versos als balcons. Tu reinventes.